Banyoles celebrarà el 3 i 4 de setembre la 11a edició del Troba'm, el Festival de Màgia. El certamen es farà en diferents espais del centre de la ciutat i un dels plats forts serà la Gala de Màgia, que es farà el dissabte al vespre a l'Auditori de l'Ateneu i per a la qual ja s'han posat entrades a la venda a cultura.banyoles.cat. Després que l'any passat el Troba'm es celebrés en format reduït, en aquesta 11a edició recupera la programació habitual amb activitats adaptades a les mesures actuals. El director artístic del festival, Mario López, recordava com el certamen naixia com una excusa i s'ha anat convertint en un esdeveniment que tothom aprecia. Siempre digo lo mismo, esto empezó como una excusa para yo traer a mis amigos y poder verlos, pero se ha convertido en un evento que es divertido y que el pueblo aprecia. Es un gusto poder traer magos de alta talla y es un gusto poder traer a magos de no tan alta talla, pero que en un futuro lo serán. Per la seva banda, el regidor de Cultura i Festes, Miquel Cuenca, remarcava com a tret diferencial del Troba'm que estigui organitzat per gent del món de la màgia que tenen facilitat per detectar talents emergents. Però crec que el de Banyoles, el Troba'm de Banyoles, té una particularitat que el fa molt singular i això es nota amb la programació en termes qualitatius. El fa gent del món de la màgia, no? I això es nota molt. És a dir, que hi ha un amor al darrere i una cura i alhora un coneixement del món de la màgia que fa que en moltes ocasions, com deia el propi Mario, doncs són capaços de detectar el talent futur, no? I mags que ara són complets desconeguts, doncs passen pel Troba'm i al cap d'uns anys ja són gent que treballa en un circuit de primer nivell, no? Com dèiem, un dels aspectes destacats de la programació és la Gala de Màgia que es recupera enguany. Comptarà amb les actuacions de la ventrílocua Cèlia Muñoz, guanyadora actual del programa Got Talent, Artem, un mag rus guanyador del Premi de Manipulació al darrer Congrés Europeu de Màgia, el Mas Ramó i Alegria, el mateix Mario López i el trio Rubí Fernández, Juan Colás i Víctor Piña, joves promeses de la màgia de prop. L'acte, que es farà en dues sessions a 7:45 del vespre i a 10:00, tindrà un aforament aproximat de 120 persones i estarà presentat pels responsables del programa No ens escolta ningú de Ràdio Banyoles, Carles Casart, Genís Casals i Jordi Subirà. El festival s'obrirà el divendres 3 de setembre a les 6 de la tarda amb un espectacle de màgia a la plaça de les Rodes amb el mag Rubí Fernández, que oferirà l'espectacle d'obertura. Dissabte al migdia a Can Xavanet hi haurà un vermut màgic on diferents mags amics del festival oferiran trucs de proximitat. A la tarda es faran diferents propostes de màgia en espais del barri vell com la Pia Almoina o el Tint. A partir de les 6 de la tarda es podrà seguir a l'espai de la muralla el show de Pepín Banzo. A més, el Troba'm comptarà també amb dues activitats al Centre Cívic de Porqueres. El festival està organitzat per l'associació Tenim Poca Feina i per l'àrea de festes de l'Ajuntament.